Bueno, ja arriba la màquina. Diuen que les millors coses a la vida són les que t'han costat. Que dins de la tempesta, mentre tot és pols, suor i patiments, no ets capaç de veure, però que un cop tota sola i sents els ocells, tu mires tot amb un romanticisme que fa 4 dies del cert no senties. Estava en gestació, imagino. Només vull dir-vos que, ara mateix, sento els ocells. I per mi els ocells són les bombolles que sonen en una copa de cava fresqueta, a la terrassa, sabent que hem fet una bona feina. Avui us explicaré el que hem estat fent aquest 2025. El 20 de gener el Nando arribava amb la pica-pica i començava a taladrar el paviment fretesat que fa 5 anys tiràvem al meitat de la pandèmia. L'esperava el Jaume. I el Jordi la setmana que ve també vindrà. Ells són els protagonistes d'aquesta pel·lícula. Anar picant van passar múltiples capes de formigó, un forat fondíssim, antigues bases de cubs i de celler que durant 100 anys es van anar refent paviment a paviment. En un parell de dies ja estàvem a l'argila, que és vermellíssima i no s'acabava mai. Ara anar traient terra fins als 2 metres, deixant una rampa per poder entrar i sortir. I llavors, les sabates. Uns foradots que omplirem de formigó i que són la base d'on apollarem els murs. Vam començar amb les 3 a cada cantonada, on els tècnics els va semblar que era el punt més segur, i on començar a despenjar tot l'edifici, les 2 plantes superiors. Quin foradot, companys. De veritat que no sé si s'aprecien al vídeo, però estar aquí baix feia una mica de respecte. Tens 2 plantes amunt, 7 metres fins al sostre, i la perspectiva és molt diferent. Puges 2 escales i acabes al pati, on abans havies de baixar escales. Amb els 3 forats fets, començaran a lligar ferro i fer les graelles, i després omplir-ho tot de formigó. Quina mà de ferro! 5 tonelades que vam entrar els primers dies amb el Jaume, viatge a viatge. I us haig d'avisar que comencen els problemes. Tot això que ara veureu va venir amb un formigó equivocat des de la planta. S'ha aguantat una mica, jo... Bueno, recordeu allò tan bonic que estàvem tirant ahir? Pues ja no en queda res. Ja ho hem hagut de trencar. Han portat el formigó que no toca i bueno, toca picar-ho, toca treure tots els ferros, tornar-ho a fer tot i som-hi. Una pedreta en el camí, però bueno, jo crec que ho traurem. En principi l'objectiu hem de posar la collita d'aquest any aquí. En això tenim 2 mesos, 3 mesos, però ho haurem de treure. Vale? Vinga, un dia més. Picar tot el formigó, arrencar tot el ferro, refer el forat, tornar a muntar el ferro i tornar a tirar el formigó. El resultat? Un espagueti de ferros i una feinada. Tornem-hi que no ha sigut res. 20 tonelades noves de formigó i endavant. Aquestes sabates sí que ja es van quedar i tot va ser correcte. A sobre les sabates, a muntar els murs. Una graella gegant fins a dalt de tot. Ara en comprar murs. Realment és el punt de més patiment. Totes les tonelades de formigó que tirem per damunt no es poden escapar per cap forat, a bombejar formigó. Qui em diria aquest dia el que acabaria duent aquesta màquina? 12 de febrer i més cates. Bueno, avui marca que portem un mes en obres, més o menys, entre que vam començar a netejar-ho tot. Però bueno, hem fet les primeres 3 cates, hem fet el mur, vale? Això ja està ple de ciment fins aquí dalt, a baix hi ha fonaments en aquests 3, aquí, allà a la punta i allà, i ara farem els fonaments, demà tirarem el formigó d'aquests 3 forats nous que hi ha al costat. La idea és el proper, segurament ho haurem de fer en 4 etapes, després serà connectar l'escallant i poder fer l'última. Bueno, ens queda una vegada més de fer això, o 2, més o menys, depèn una mica de com ho vegin. Ara intentaré baixar a veure si ho podem veure tots. Els forats, veieu els nous, hi hauria la cantonada que ja ho havíem fet, les 2 altres cantonades, i ara ja estem fent per fer les següents sabates. Val? O sigui, connectarem això amb això. Si us hi fixeu, els fonaments que tenim és una autèntica animalada. Però bueno, durarà tota la vida pels següents.
un altre aquí. Veu que això ja és més estret. I ara estàvem posant-se a fer això, que això ja connecta amb el celler a baix. Val? Ara el que podríem fer és baixar per aquí. Vale. Si us hi fixeu, està bastant amunt tot plegat i tot això ja està a l'aire. Vale. I ara, cap aquí, si veieu el foradet, cap aquí ens connectarem amb el celler. Vale. Veieu? Potser vosaltres no ho veieu. Aquí ja tindríem ampolles. Intentaré arribar allà. Sí? Us hi veieu? No, no? Bueno, aquí una mica més. Aquí és d'on venia. Val? Que ja estem entrant, traient el cap i anem cap al garatge. Cap a la nova sala d'envelliment i fermentació. Vale? Bueno, deixem-ho aquí. Seguirem. Sabates i murs, fase 2, encofrats. A tirar formigó. La setmana següent ja tiràvem les següents sabates, que ens ho deixaven tot gairebé connectat. Una setmana més i ja estem fent els murs. A encofrar tot això vam tardar uns quants dies, però mireu les pasteretes que posem cap a dins. En aquest punt es posa interessant, perquè la màquina ja no pot treure més terra des del carrer, així que l'haurem de treure des de la cava antiga. Caminet cap al celler i a connectar les caves noves amb les antigues, del 1925, del 60 i 2000. Al treure la rampa vam trobar el desaigüe que s'havia deixat fa 10 anys. Ep, no caiguis, que avui farem les penúltimes sabates. Mira, avui omplim la paret que queda connectant al carrer i aquell trosset d'allà. I després ja només quedarà una altra tongada, complirem tot el que connecta tot el muro i després el terra allà dalt. Però bueno, la imatge és xula. Ja només queda treure tota la terra restant, viatge a viatge, sense tocar les ampolles antigues. El Roger és un professional de precisió. Vinga, Nando, que són les últimes sabates. Aquest va ser l'últim ribat de formigó. Tota la resta ja va anar amb la bomba infernal. Ara posar el ferro que queda i encofrar per completar tot el mur. Per apuntalar tot això vam necessitar cents de puntals, però la veritat que mai pensaré que sobren puntals. Quin fart de patir. Bueno, doncs avui acabarem el muro, si tot va bé, si Déu vol, perquè farem totes les parets ja. I si tornem a pujar ho veurem de l'altre cantó.
El carretó? El carretó fora? No cau tant. Doncs ja hem acabat tot el muro. Això que us esteu posant les mans al cap és que tirarem la grava. La grava va just a sota el paviment perquè el paviment on trepitjarem se senti bé sobre les sabates, sense estar directament connectat. Ara el Nando, el Jaume i el Jordi escamparan la grava perquè quedi ben planeta i es passaran un parell de dies posant el mallatzo i més ferro perquè puguem tirar directament el formigó i que els pavimenteros el puguin fretesar. Que no sigui per ferro, companys, que això no anirà enlloc. El Moja ens ho deixa ben planet i després ho anirà polint amb l'helicòpter. Bueno, ja anem veient el final de les obres. Ara mateix això està així. Dilluns omplirem de formigó tot el forjat. Bueno, aquí està tot apuntalat fins a dalt. Vale, entrem aquí a la paret i no es veu massa res, crec. Déu-n'hi-do, no? Una miqueta de cava i caure aquí. Amb l'eco em sento 3 vegades, no sé què us dic. Que bonic va ser aquest dia, i molt intens, perquè aquest dia és el dia del famós apagón. 20 minuts després de que sortís l'última cova de la planta, va marxar la llum de tot el país. Sort que havia sortit. Sort que tot va anar bé. Vam poder fretesar gràcies a que l'helicòpter va en gasolina. Si no, el transparet, ja et dic jo, no passaria tan finet. Ara els últims acabats, perquè quedi tot ben bonic. I per acabar aquesta marató que començava a l'octubre del 2024, embotellem. L'embotellada més llarga que hem fet mai intentant d'omplir aquest forat amb vi, bombolletes i il·lusió. Ara, el resultat. Solar Reventós, que avui tenim la sort de regentar, té una llarga tradició i sempre voldrem ser mereixedors de vosaltres, de la casa i, de més important, les taules, memòries i estones que omplim amb les nostres ampolles. L'expansió del 2025, ja us aviso, no és per fer més ampolles. És per seguir fent-les millor i més diferents. No us vull prometre que deixarem de tenir ampolles esgotades, però sí que seguirem apostant pel que ens ha fet grans, on ens sentim còmodes i aportem valor a tots els implicats, des de la vinya fins a la vostra copa. La capacitat de criança del celler gairebé es duplica, i això ens fa molta il·lusió, per seguir augmentant la criança mitja del celler i fer aquelles coses xules i úniques que 38 anys després et segueixen sorprenent. L'anyada 2024 ja és de dins, i hem posat vi, llevat, sucre i un altre cop il·lusió. Molt necessari, esperant que es converteixi una altra vegada en bombolletes i celebracions. No et canses del cava? Em pregunten. Com fer-ho? Responc jo. Si cada copa és una alquímia del rei imposat, la feina feta, els 100 anys d'història, la persona amb qui brindo, el que m'ensenya amb les seves històries i el plat que compartim. No n'he fet dues d'iguals. El nou espai exterior, pensat per tastos, copes, ampolles, pica-pica, vermuts, aniversaris, celebracions o el que vulgueu, ja és vostre. El podeu venir a gaudir quan vulgueu. Fa uns dies celebràvem el centenari i el final d'obra. Tant de bo haguéssiu pogut venir tots.
Realment ens fa molt contents tornar a veure aquestes cares que fa tants anys que ens veiem. I us explicaré una història. Va haver-hi un moment, una conversa que em vaig perdre, en què totes les taules es van posar a xerrar. Realment tots es coneixen. A mi em coneixen molts des de petit. I sabeu de què parlaven? Hi havia una mica una baralla. I la baralla era que estaven discutint a veure qui portava més anys venint a Solar Raventós. Quina il·lusió ser l'origen d'aquesta baralla. Espero que ens puguem seguir barallant durant molts anys. Vinga, una abraçada. Salut i cava.